Quan el president del primer Banc Europeu Phoenix és víctima dels primers símptomes del càncer, el seu jove protegit, Marc Tourneuil, és impulsat pel cap del banc, governant sense escrúpols i cobiciós per diners, vol sobretot gaudir d'aquesta nova vida. Però s'enfronta a l'ofensiva d'un fons de cobertura nord-americà disposat a fer qualsevol cosa per rentabilitzar la seva inversió.